I de la mateixa manera que sóc conscient de les dificultats i la situació general del país, sé que el context de la Catalunya d'avui no és el mateix que el de la 2017. No seria honest i no podria servir el propòsit de liderar el govern del meu país si no fos conscient també del desànim, de la desmobilització i de la pèrdua de confiança d'una part de la població que, esperançada a poder fer possible finalment el somni d'un país lliure i millor, i que va respondre sempre que se li va demanar, s'ha decebut per la nostra incapacitat, la dels partits polítics, la de les organitzacions civils, de culminar aquella esperança. La frustració perquè vam deixar la feina a mitges i perquè en tots aquests anys no hem sabut corregir la desunió i l'enfrontament intern i ha conduït tota aquesta situació a la fragmentació i a la malfiança. Tot això, afegit a una duríssima repressió i a l'atac sistemàtic de l'Estat espanyol, ha fet que molta gent es quedés a casa. Es quedés a casa a l'espera del moment. Ja m'avisaran. Decidís abstenir-se, no val la pena. O votar el mal menor. Ara toca, en fi, el nostre mal no vol soroll, hem d'administrar una mica les rampoines de l'autonomia, mirem de no remenar massa res les coses. I han provocat també un derrotisme i una inflació d'autocrítica que, per bé que són comprensibles, deixeu-me dir que no em semblen ni justos ni realistes. Perquè, malgrat tot, no ens han derrotat. Ni tenim només motius ni només raons per lamentar-nos. En tenim, però tenim moltes, moltes més coses de les quals sentir-nos orgullosos. Per això sóc també avui aquí, per acabar la feina. Per demanar que deixem de flagel·lar-nos més i de recrear-nos en els nostres errors i passem a aprendre'n i a superar-nos a partir d'allò que sabem que podem fer, que ja hem demostrat que som capaços de fer. No hi ha hagut ni un sol dia d'aquests gairebé 6 anys i mig que no hagi examinat amb autocrítica les decisions que vam prendre l'octubre del 2017. Però no hi ha hagut tampoc ni un sol dia en què no hagi après de l'experiència ni hagi abandonat l'esperança de culminar la feina.